Bona nit, golfos. Sí, sí, em seuré aquí. M'agafo una miqueta d'aigua. Sentar-me una estona, que, perquè és que no paro. Després diuen que calienta que sales, calienta que sales, però ja porto més de 100... Més de 100 dies d'alcalde, i déu-n'hi-do, eh? Ara ja encetem octubre, un octubre que ja ve que és un octubre golfo. Mira, en lloc d'Octoberfest, octubre golfo, ho veig. Li donaré una volta. Ara ja toca doncs, encarrilar temes de ciutat, ja hem passat l'estiu, hem passat Santa Tecla, de cert, un estiu que déu-n'hi-do, eh? Quin estiu. Sí que vaig fer vacances poc després de que m'envestissin com a alcalde, però no és vacances passades per aigua. En tot cas, la Montse Adán em va poder substituir com a alcaldessa accidental, que per cert, això d'accidental és ben lleig, eh? Tot i que ella deia alcaldessa en funcions, eh? I com fardava, ja sabeu que ella és més fina. Que per cert, estic recordant la foto que ens vam fer quan li vaig donar la vara de comandament, a veure si la... Mira, aquí la tinc. Ostres, Montse, perdona que t'ho digui amb confiança i amb carinyo, però semblaves una nina inflable, eh? Fora aquests pensaments del cap. Què estaré pensant? En tot cas, un estiu doncs, on també vam tindre la platja de gossos, la gent no es queixarà, home, ho vam prometre en campanya i volíem platja de gossos i nosaltres vam anunciar i vam estrenar la platja de gossos allà al Miracle, a la Punta. En tot cas, ja sabeu que de platja tenia ben poc, allò era una zona mig apanyada, correcuita, però bueno, ho havíem de complir, l'any que ve ja ho farem millor. La veritat és que la gent no fotia ni puto gas. Perquè això de portar el gos lligat a la platja, ja em diràs tu, fins i tot el senyor Ramon, el jaio que tenen aquí a Radio Ciutat i a Golfes, em va enviar un vídeo de TikTok. Mira, aquí el tinc. Aquí. Yes. Jo sé, no pots córrer, has d'estar aquí lligat. Que no t'he sentit, això. No t'he sentit. Vinyuales, això del gos lligat a la platja, ja em diràs tu. Home, senyor Ramon, Tota la raó, perquè ja m'imagino el meu xusma anant lligat a la platja de gossos i tampoc estaria a gos. El meu xusma, mireu quina foto. Els gossos s'assemblen als seus amos. Doncs crec que són evidents, no?, els atributs del xusma. També un estiu ple de brutícia als carrers, als contenidors, déu-n'hi-do, eh? És que entre la gent que és molt guarra, reconeixem, els tarragonins són molt guarros, i una allau de haters, segurament d'esquerra, vinguts fins i tot de poblacions veïnes com la Canonja, Altafulla, Vilaseca, Reus, a tirar-nos la merda aquí. Em consta. Home, que els socialistes no hem sigut mai haters ni hem fet mai política de la brossa. Faltaria més. Bé, una Santa Tecla brutal, ara que ja han passat unes setmanes, doncs la primera com a alcalde, quina satisfacció a tots els actes, fotografiar-me amb totes les entitats, amb totes les parts implicades en la festa, vinc a ballar amb paritos, vinc a fartar-me de mamadetes, sí, de les de Chartres també, eh? La Santa Tecla on també doncs és tradició, no?, que xiulin a l'alcalde quan passa a la processó o a l'ofici, quines escridassades, eh, home. Això a mi em posa perquè significa que em vitoregen. Jo m'ho prenc com que em vitoregen, eh? És una tradició, sobretot, en alcaldes socialistes, perquè el Ricomà jo no recordo que li xiulessin tant. Entre això i que dames i vells em van dir de tot menys guapo, doncs escolta tu, jo he complert una fantasia, eh? Quina trampera. En tot cas, ara toca ja encetar el nou curs, els grans reptes de ciutat, i no serà fàcil perquè avui he tingut que anunciar que no tenim un puto duro. La que m'espera. Aquesta ràdio que s'ha de posar a punt, d'última els detalls, suposo que m'acridaran per fer la inauguració, òbviament. Que, per cert, doncs hauria d'anar preparant un temazo. Home, a treure la part artística de Vinyuales Flow amb un nou hit que ho peti. Quina cançó podria fer? Ho hauré de pensar. Però m'hauria de posar ja, sobretot perquè quan em diguin d'inaugurar, doncs que no m'apilli el toro, que no perdi el tren, que no em quedi en calces.